Hola, em dic Lucía Montes i sóc una estudiant dels Estats Units que fa 2 anys que estic estudiant el català. Estic aquí perquè m'he guanyat una beca de la meva universitat per fer cursos de català i m'agrada molt. També fa 2 anys que vaig anar a Vic a fer més cursos de català també, a la profunda Catalunya, i aleshores m'agrada molt la literatura catalana. Per exemple, la Mercè Rodoreda, Montserrat Roig, la Carmen Riera. I al principi no m'ha agradat molt el català perquè tinc una professora que me va d'alguna manera obligar una mica per fer els cursos de català i al principi era molt difícil per mi, però ara crec que puc parlar millor i